amb la col·laboració de l'Obra Social La Caixa. Les nostres vides serien molt diferents si a principis dels anys 60 no s'haguessin descobert els primers semiconductors emissors de llum. No existirien ni la fibra òptica, ni la tecnologia làser, ni les càmeres digitals ultrasensibles, ni el Big Data, i, per tant, tampoc empreses com Google o Facebook. Es diu que la fotònica, que estudia la creació, el control i la detecció dels fotons i de les seves interaccions amb la matèria, és la ciència clau del segle XXI. Al 10 watts d'aquesta setmana veurem que aquesta afirmació no és una exageració. En els propers anys, la medicina, la genètica, les telecomunicacions i l'energia viuran encara més transformacions gràcies al poder de la llum. Si l'electrònica va marcar el segle XX, les tecnologies de la llum definiran el XXI. A Castelldefels, a una vintena de quilòmetres de Barcelona, trobem l'ICFO, l'Institut de Ciències Fotòniques. Coneixerem recerques punteres pel que fa a l'aplicació de la llum a la nanomedicina i a l'ús del grafè. També entrevistarem a Lluís Torné, director de l'ICFO, i visitarem el sincrotró Alba, acompanyats de la Caterina Viscari, la seva directora. Observarem la llum a través dels ulls de dos dissenyadors, Maria Güell i Toni Arola. I finalment farem una ruta per llocs emblemàtics relacionats amb la història de la llum a Barcelona. Make some drawing with your pencil, you get very thin layers of graphite. They're made out of carbon. The thinnest layer of carbon is called graphene. It is only one atom thick, but it turns out to be a remarkable material. I am Frank Coppens, group leader and professor at the Institute of Photonic Sciences, ICFO. And at this institute, we study the science of light and applications. And in particular, I study new materials like graphene. Graphene is remarkable because it's a very good electrical conductor. It's actually the best electrical conductor in the world. It is the strongest material in the world. It's the thinnest material in the world, so you can make it flexible. So it will be important for a lot of applications where this flexibility is important. So the flexibility of graphene you can use for future wearables that are flexible, that are easy to wear, that have a nice form factor. And it can be used to measure things that are happening inside your body, like certain health parameters. As an example, we put graphene on top of a touchscreen of a phone, and when I push my finger on this, it is measuring my heart rate. And it is also able to measure the oxygen concentration in my blood, and we are working on other health markers that will be able in the future to put this like inside your watch or just as a sticker on top of your body. Graphene is able to convert light into energy and signals, also light that we cannot see with our eye. This we will see in our society
For example, in future cars, which will be self-driving, and those cars will have to have sensors that can see if there's another car. But also those cars need to be able to see during the night. And so for that, you need cameras that can see during the night. And that's, for example, one application where you can see that. We will see more in the future. Of course, it's still a challenge to integrate the graphene into the real applications. Demonstrations have been made, but to get something from a demonstrator into mass production always takes time. Em dic Romain Quidon i superviso el grup de nanòptica plasmònica aquí a l'ICFO. El que fem és combinar llum i nanotecnologia per desenvolupar noves eines, tant per a la diagnosi precoç de la malaltia, però també per al tractament menys invasiu. Estem treballant sobre un projecte que té com a objectiu de desenvolupar un laboratori sobre un xip. Un laboratori sobre un xip és un dispositiu d'uns pocs centímetres quadrats que inclou les mateixes funcionalitats que un laboratori clínic. Aquest dispositiu inclou nanotecnologia. I aquí són nanopartícules d'or que ens donen una informació sobre la presència dels biomarcadors. De fet, l'efecte que fem servir és que les nanopartícules d'or canvien de color un cop s'enganxa, diguem, al biomarcador que volem detectar. Amb aquest dispositiu, la idea és fer un cribratge de població a risc i poder identificar, diguem, les persones que després, si donen un resultat positiu, hem d'enviar, diguem, a la clínica per fer proves que són molt més exhaustives, però també molt més cares. Des de fa 2 anys estem treballant sobre aquest procés de transfer de tecnologia des del laboratori fins a la clínica. Aquí a ICFO nosaltres treballem amb la combinació de la llum amb la nanotecnologia, però hi ha altres equips, com l'equip del Turgut d'Urduran, que fan servir la llum i la seva penetració a través dels teixits, per tant, de monitoritzar malalties. My name is Turgut d'Urduran. I lead the medical optics group at ICFO. My group develops technologies using light to probe into the tissues non-invasively. We work with hospitals and biologists and biomedical centers for real clinical applications. So our expertise is about how light goes through the tissue. That gives us information about the flow of blood and amount of oxygen it carries. This can be used to study how a cancer grows or how the brain is functioning. So we use this in oncology and neurology. One project that we work on is used to, in the intensive care unit, to look at the newborn babies and adults who may or may not have brain problems, to continuously look at their brain and provide doctors real-time information about how to treat their conditions. For example, if a person has an ischemic stroke, it's his or her brain is dying. And doctor needs to know what's happening to the brain in real time and come and give medicines or do surgeries or sedate the patient. And we will provide the needed input for that. Hem vist que l'ICFO investiga en àmbits amb moltes implicacions industrials i econòmiques i que figura entre els millors centres del món. La llum té aplicacions en medicina, comunicacions, energia i també en la millora dels espais, tant públics com privats. La dissenyadora Maria Güell ho explica més enllà del laboratori al nou espai creat per l'il·luminador Toni Arola a l'antiga fàbrica Simón del Poble Nou. Deien els grecs que la llum provenia de dintre dels nostres ulls, que tiràvem un feix de llum quan buscàvem una agulla i la trobàvem, no?
la llum és la que ens dona la possibilitat de funcionar. Però, a més, una vegada superada com aquesta gran experiència, no?, i possibilitat, ara la llum és el que et dona la possibilitat d'escenificar, de transformar, no?, de qualificar un espai. No? I un espai amb una llum pot ser un espai molt sòrdid i amb una altra il·luminació, amb una altra relació amb els materials i com reflexa la llum, pot ser un espai molt confortable o molt càlid. És un espai de llum i de color, però no té làmperes. No, estem dintre de la làmpara, no? Estem formant part estem envoltats de la llum. És com entrar dintre d'una piscina, dintre d'una làmpara... Inundar-se. I caminar per la llum, no? Realment, aquest això color ja és sí. Marcianos tots, no? Sí, perquè sí. Canvia la percepció de l'espai, de les formes, dels colors, tot es modifica, no? Quan un color, o sigui, un dels colors està 100% saturat, absolutament saturat, et modifica la percepció perquè no t'arriba cap altre color. I, per exemple, aquests colors blaus com que fan un aspecte molt i molt artificial, no? Treu com la natura, la naturalesa, no? Semblen morts. Sí. Crec que aquesta barreja de la llum amb l'electrònica ha fet canviar totalment el plantejament del que és la il·luminació dels espais, no? Un gran repte per abordar el tema de l'eficiència i de la contaminació lluminosa és acceptar la foscor. I en l'àmbit urbà és claríssim, no? Una ciutat també és un paisatge i un paisatge s'han d'acceptar les diferències, els contrastos, la foscor, la llum, i no pretendre que sigui com una pista d'aterratge o com una pista de circulació que tota té la mateixa qualitat, defensant que és seguretat, que és confort. No, hem de com acceptar la varietat, no? La diversitat que és pròpia del paisatge. Ara tenim clar que en un bon disseny la llum hi té molt a dir. Però què és la llum? El director de l'ICFO, el físic Lluís Torné, ens ho explica i argumenta per què la fotònica és la ciència clau d'aquest segle. Jo em dic Lluís Torné, sóc físic i dirigeixo l'ICFO. Com definiria la llum i què la forma? La llum està feta de fotons, que són una cosa molt especial perquè són partícules i ones a la vegada. Això és una mica estrany, diguem, però de fet fa que la llum sigui molt especial, eh? El fet de que pugui ser les dues coses a la vegada. De llum n'hi ha de molts tipus. Hi ha la llum que els humans veiem, i per això en diem llum visible, però hi ha llum que els humans no veiem, que es diu llum infraroja, ultraviolada, etc. La fotònica és la ciència que estudia la llum. És el camp més actiu i més prometedor de la ciència del segle XXI? La fotònica és la ciència que estudia la llum. També hi ha gent que en diu òptica. És una part molt important de la ciència avui en dia perquè proporciona instruments fonamentals tant a la física com a la química, com a la biologia, com a la medicina. És a dir, la fotònica avui en dia és important i ho serà molt més els anys que venen, no tant com a ciència, diguem, en si mateixa, sinó com a ciència que proporciona instruments per a altres ciències. La llum és una cosa que proporciona estris i instruments molt precisos que es fan servir per tot, per física, per química, per biologia, per medicina. A l'ICFO treballen amb llum làser, que té una gran precisió. Què permet fer? Abans dèiem que la llum està feta de fotons, aquelles particuletes petites que formen un feix de llum. No? Doncs amb la llum normal i corrent, de les bombetes o del sol, els fotons són tots diferents.
N'hi ha de tots colors, n'hi ha de petits i de grans, tots fan el que volen. La llum làser és una llum que és especial perquè està feta de fotons que tots són iguals. El mateix color, tots fan el mateix i, per tant, tu els hi pots fer coses amb molta precisió. Amb llum tu pots veure coses, però amb llum làser, a més de veure, pots fer coses com tallar amb molta precisió, pots escalfar, pots refredar, pots estirar, pots deformar, pots manipular... I pots fer servir la llum com una pinça molt, molt especial, una eina molt, molt especial. La fotònica té i tindrà un gran impacte sobre la medicina, també en l'àmbit de les comunicacions. Quan arribaran els ordinadors quàntics? Europa posarà en marxa, de fet, aquest any, l'any 2017, una cosa que es diu el Quantum Flagship, que és un projecte que destinarà 1 bilió d'euros a intentar fer, entre altres coses, un ordinador quàntic durant la següent dècada. Els científics pensem que s'aconseguirà fer el que es diu un ordinador, un simulador quàntic. No un ordinador quàntic convencional, però sí que es podrà fer un simulador quàntic. Això serà un ordinador que no calcula qualsevol cosa, com avui en dia tenim els nostres ordinadors, però sí que calcula de manera molt eficaç alguna cosa molt concreta. Alguna cosa que sigui bàsicament impossible de calcular d'una altra manera. Això pensem que durant aquesta dècada es podrà aconseguir. El desenvolupament de la fotònica pot arribar a plantejar grans debats ètics? Una de les àrees més de punta ara dintre de la fotònica és el que es diu optogenètica, que consisteix en, amb llum, activar o desactivar neurones del cervell. Això és una cosa que pot ser extremadament útil, per exemple, per algunes malalties, en les que el problema justament és que les neurones no funcionen prou bé, Alzheimer, Parkinson i altres, però planteja dubtes ètics molt importants perquè, de fet, en principi, es podria fer servir per manipular el comportament de les persones. Estem molt lluny d'això, encara falten dècades perquè això ho puguem fer, però es podrà fer. És a dir, arribarà un moment en el que amb llum es podrà activar o desactivar neurones fàcilment i, per tant, es podrà influenciar el comportament de les persones. Això és bo o dolent a la vegada. Per tant, aquí hi haurà un debat ètic molt interessant. Està clar que la ciència de la llum canviarà encara més les nostres vides i les nostres societats. Fins i tot plantejarà reptes ètics arran, per exemple, del desenvolupament de l'optogenètica. La llum té una gran història a Barcelona i, com a la resta de ciutats modernes, ha canviat el ritme quotidià. L'historiador de la ciència, Jordi Ferran Boleda, ens en parla. El Portal de la Pau es fa la primera exhibició pública de llum elèctric de l'estat espanyol. L'any 1875, el 13 de maig, en Tomàs Dalmau, que era un òptic de Barcelona, connecta un focus de llum a una dinamo Gram que funcionava gràcies a la màquina de vapor de la fragata Victòria que estava ancorada al port de Barcelona. Quan l'any 1888 s'inaugura l'exposició universal de Barcelona, al Parc de la Ciutadella, l'electricitat és una novetat per la major part de la població i és molt atractiva, molt excitant. Per aquest motiu es construeix una font màgica, que està al voltant de, o davant del que seria ara el Parlament de Catalunya, que té un raig principal que arriba fins als 40 metres d'alçada i 14 raigs al voltant d'aquest raig principal. Quatre dècades més tard, quan es fa l'exposició de 1929, l'electricitat ja no és una novetat per la major part de la població, perquè té o bé llum elèctrica a casa, o a la feina, transport... No obstant això, l'espectacle que es prepara per aquesta exposició, és, que consta de la Font Màgica de Montjuïc, d'una banda, i els jocs d'aigua i llum durant, al llarg de tota l'Avinguda Maria Cristina i a la plaça de l'Univers, un espectacle que va dissenyar Carles Buïgas i que és prou conegut, sí que representa una exaltació de la llum elèctrica.
aquest interès per l'electricitat, que degut a l'exposició de 1929, fa que la llum es traslladi a altres espais de la ciutat. Durant l'època de l'exposició, a la plaça Catalunya s'instal·la un obelisc de llum i, en certa part, la idea de convertir Barcelona en una ciutat de la llum, tal com es pensava que podia ser París en aquell moment. La il·luminació elèctrica representa un element clau per definir la ciutat moderna. De fet, no podem imaginar-nos la ciutat moderna sense llum als carrers, sense els aparadors amb il·luminació, sense els cartells il·luminats. Aquests elements el que provoquen és que la nit resulti atractiva per a les persones que viuen en aquella ciutat. Ja coneixem històries lluminoses de Barcelona. Tornem als laboratoris, als centres de recerca. El sincrotró Alba és una de les principals infraestructures científiques de Catalunya. Los aceleradores de partículas son instrumentos cuya historia es de hace unos 100 años que sirven, como dice la palabra, para acelerar partículas cargadas. Estas partículas, que son los electrones, emiten luz, lo que llamamos la luz de sincrotrón. Esta luz de sincrotrón es como rayos X que sirven luego para iluminar la materia que se quiere estudiar. Por lo tanto, aquí lo que hacemos es producir electrones a altas energías, los electrones producen la luz y la luz la utilizamos para el estudio de la materia. Soy Caterina Biscari y soy la directora del Sincrotrón Alba. El Sincrotrón Alba es una gran instalación científica española y catalana y está en Cerdanyola del Vallès, cerca de Barcelona. Yo soy física, soy especialista en física de aceleradores y llevo 4 años dirigiendo el sincrotrón. El acelerador de partículas tiene que producir un haz de electrones con una energía muy precisa y en una trayectoria muy determinada. Para la energía se utilizan cavidades de radiofrecuencia que producen campos eléctricos que aceleran los electrones, a la energía de 3 gigaelectronvoltios en nuestro caso. Para las trayectorias se utilizan campos magnéticos producidos por electroimanes, como estos que se ven aquí, y algunos de ellos curvan la trayectoria de manera que los electrones dan vueltas en los 300 metros del acelerador y otros sirven a focalizar las trayectorias y hacerlas ir cerca de la trayectoria nominal. Los electrones viajan dentro de una cámara de vacío, donde está hecho el vacío, que es esta cámara central. Y la luz que emiten viaja por estas líneas tangenciales y sale de aquí para ser luego llevada a las líneas experimentales donde viene utilizada por los investigadores. El motivo principal para una estructura de este tipo es la investigación. Y la investigación que se puede hacer aquí es muy amplia. Aquí se estudian fármacos, se estudian los mecanismos de las proteínas, de las células. Por lo tanto, todo lo que es ciencias de la vida y aplicaciones médicas, aquí tiene un gran instrumento. Luego hay todo el ámbito de las ciencias de materiales. Aquí se estudian, por ejemplo, materiales magnéticos, materiales para lo que es el almacenamiento de datos o para el almacenamiento de energía. Hay la posibilidad de estudiar la contaminación del suelo. También se puede estudiar el patrimonio cultural, pero digamos, todos los ámbitos de la ciencia aplicada tienen aquí un instrumento para mejorar y por lo tanto son todos avances que se utilizan luego en la sociedad. When people see the demonstrators and prototypes, they get really excited about the applications because graphene can really enable completely different and new things. But what companies really want to see is that you can mass produce it. And this will still require time and investment. So companies are very excited, but they
do know that they need to work together in order to provide the investment to make mass production possible. Light is already very important in medicine. People don't realize, but all of microscopy, all of biopsies, all of ophthalmology, looking into eyes, everything uses light. There's many more applications coming up, but in particular in my technologies of non-invasive monitoring, we believe that there will be a big boom coming because we learned a lot of new physics in the last 10 years, and the technology has come forward a lot. Some of these light sources and detectors are existing in laser pointers, are in mobile phones and such right now. So this will be a huge field very soon. Jo crec que avui en dia ens adonem que la llum pot contribuir de moltes maneres a la nostra salut. I és només l'inici i pensem tots que en els propers 10 anys veurem moltes més aplicacions que fan servir la llum, diguem, tant per al diagnòstic com la teràpia. El progreso tecnológico de un país está basado, por una parte, en lo que es la ciencia básica, la investigación básica, y por otra parte, lo que hacen las industrias, el progreso tecnológico de las industrias. Un país con industrias que no hacen I+D no tiene un progreso serio. Por lo tanto, se necesita que las industrias inviertan en I+D. Cada industria tiene unas capacidades limitadas en sus laboratorios. Aquí ofrecemos instrumentos que no son posibles de obtener en los laboratorios que tiene cada industria. Por lo tanto, abrimos nuevas fronteras a la industria en lo que es la investigación. Ordinadors quàntics, aplicacions en diagnòstic i tractament de malalties, expectatives en l'energia de fusió, la fotònica és una recerca de frontera i necessita recursos tant públics com privats i ha de sortir dels laboratoris per arribar a les empreses i al conjunt de la societat. És un procés que demana temps, no va a la velocitat de la llum, i és també una aposta estratègica pel coneixement científic. Amb la col·laboració de l'Obra Social La Caixa.